5, 6, 7 i 8. Dreta, esquerra, dreta, aquí. Enrere, 2, 3, amb un pic. Pas mitja volta, pas talons. Taló dret i taló esquerra. Amb la dreta, un kick, hook. Kick, escom, taló esquerra i taló dret. Amb l'esquerra, kick, hook. Kick, enrere, stop, stop. Escap i obrim, stop, stop. Dreta, junto, esquerra, la dreta, mitja, escapa, en esquerra, dos, tres, hup, mitja, hup, mitja, hup, dreta, bany, dos, tres, vodevils, creuem, pas, taló amb la dreta, creuem, pas, taló i baixem, taló esquerra, i kick, braç, començaria, un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 38, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 7, 8, dreta, esquerra, dreta, kick, enrere, 2, 3, amunt, volta, pas, mitjà, taló dret, taló esquerra, amb la dret, kick, hook, kick, escom, taló esquerra i taló dret, amb l'esquerra, kick, hook, kick, enrere, stop, stop, escap, i obrim, stop, stop, dreta, esquerra, cap a la dreta, mitjà, escap, bany, hook, mitjà, hook, mitjà, hook, dreta, dos, tres, vodevils, creuem, pas, taló, baixem, creuem, pas, taló, baixem, taló esquerra, kick, braix, comencem, 7 i 8, dreta, esquerra, dreta, kick, enrere, dos, tres, amunt, mitja, mitja, taló dret, taló esquerra, kick, hook, kick, escom, taló esquerra i taló dret, kick, hook, kick, enrere, escap i obrim, estom, estom, dreta, esquerra, mig escap, bany, dos, tres, amunt, mig amunt, mig amunt, bany, dos, tres, vodevil, creuem, pas, taló, baixem, creuem, pas, taló, baixem, taló esquerra, kick, comencem, i dret, esquerra, dreta, kick, rere, dos, tres, i amunt, mitja, mitja, taló dret, taló esquerra, kick, hook, kick, stop, taló esquerra i taló dret, kick, hook, kick, enrere, stop, stop, escap, i obrim, stop, stop, i dreta, i esquerra, mitja, bany, dos, tres, amunt, mig amunt, mig amunt, bany, dos, tres, vodevil, creuem, pas, taló, baixem, creuem, pas, taló, baixem, taló, i kick, braç, dret, esquerra, baixem, kick, braç, a més afegim dos talons, un amb la dreta baixant i un amb l'esquerra baixant, quatre temps, un, dos, tres, quatre, i això, atenció, perquè venim de la cama enrere, que directament d'enrere va endavant a marcar el taló, d'acord? No marxarem davant, afegim des del kick braç, un, dos, tres, quatre, que després sí que començaré el ball. Set, vuit, dreta, esquerra, dreta, kick, enrere, dos, tres, el flick, mitja, mitja, talons, dreta i esquerra. Kick, hook, kick, escom, taló esquerra i taló dret. Kick, hook, kick, enrere, escom, escom, escap i obrim. I dreta, i esquerra, dreta, mitja, escap, bany, amb volta, hook, mitja, hook, mitja, hook, bany, dos, tres, vodevil, creuem, pas, taló, baixem, creuem, pas, taló, baixem, taló, atenció, i braç més un taló, i començarem, dreta, esquerra, dreta, kick, enrere, dos, tres, flick, mitja i mitja. Molt maca! Kick, braç, dos, i dreta, dos, tres, kick, enrere, volta, talons, kick, hook, kick, esquerra, taló, dret, kick, hook, kick, enrere, hook, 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 hook
mano. Esquerra, dreta, pinta, dreta. Dreta, esquerra, pinta. Vai, dos, tres. Vai, dos, tres. Atenció! Taló, tic, braç, dreta i esquerra. Som-hi, dreta, dos, tres, i carrera. Volta, taló, tic, no, pic, stop. Taló, esquerra, dreta, pic, no, pic, stop, stop. Dreta, esquerra, dreta, dreta. Vai, hop, hop, hop. Molt dèbil, molt dèbil. Som-hi! Enrere! Volta i trabona! Pic, stop, pic, stop, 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 pic. Dreta, esquerra, dreta, cap, vai! Molt dèbil! Molt dèbil! I'm hoping you're into it.